D'acord, ara sí. D'acord amb la voluntat majoritària expressada democràticament per part del poble de Catalunya, el Parlament de Catalunya acorda iniciar el procés per fer efectiu l'exercici del dret a decidir, per tal que els ciutadans i les ciutadanes de Catalunya puguin decidir el seu futur polític col·lectiu, d'acord amb els principis següents. El poble de Catalunya té, per raons de legitimitat democràtica, caràcter de subjecte polític i jurídic sobirà. El procés de l'exercici del dret a decidir serà escrupolosament democràtic, garantint especialment la pluralitat d'opcions i el respecte a totes elles, a través de la deliberació i el diàleg en el si de la societat catalana, amb l'objectiu que el pronunciament que en resulti sigui l'expressió majoritària de la voluntat popular, que en serà el garant fonamental del dret a decidir. Se facilitarán todas las herramientas necesarias para que el conjunto de la población y la sociedad civil catalana tenga toda la información y el conocimiento preciso para el ejercicio del derecho a decidir y se promueva su participación en el proceso. Es garantirà la cohesió social i territorial del país i la voluntat expressada en múltiples ocasions per la societat catalana de mantenir Catalunya com un sol poble. Es defensaran i promouran els principis fundacionals de la Unió Europea, particularment els drets fonamentals dels ciutadans, la democràcia, el compromís amb l'estat del benestar, la solidaritat entre els diferents pobles d'Europa i l'aposta pel progrés econòmic, social i cultural. El Parlament, en tant que la institució que representa el poble de Catalunya, té un paper principal en aquest procés i, per tant, s'hauran d'acordar i concretar els mecanismes i les dinàmiques de treball que garanteixin aquest principi. El Parlamento de la Generalitat y el Gobierno deben hacer partícipes activos en este proceso al mundo local y al máximo de fuerzas políticas, agentes económicos y sociales y entidades culturales y cívicas de nuestro país y concretar los mecanismos que garanticen este principio. El Parlament de Catalunya encoratja el conjunt de ciutadans i ciutadanes a ser actius i protagonistes d'aquest procés democràtic, de l'exercici del dret a decidir del poble de Catalunya. Declaració de sobirania i del dret a decidir del poble de Catalunya, aprovada pel Parlament el 23 de gener de 2013.
Fem un pas enrere. Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a apedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Altra vegada que s'escanti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible, possible. Ei, com estàs? Molt bé. Hola, què tal? Sí. Sí? Està tancat. Quan em vegi l'obrirà, vale? Em posaré el faristol per això, Molt bon dia. Molt bon dia i moltes gràcies per ser avui aquí. És un privilegi. És un privilegi poder ser avui aquí a la plaça Catalunya i ser-hi amb tots vosaltres en aquesta nova cruïlla històrica en la que ens trobem. Crec que puc dir, sense por a equivocar-me, que des que tinc coneixement, des que tinc ús de raó, l'única motivació que m'ha mogut és pensar en el país. Ja fos a l'escola, ja fos a l'institut, ja fos a la feina. I recordo també com 30 o 40 anys enrere, els que actuàvem d'aquesta manera rebíem la incomprensió de moltíssima gent, a vegades el menyspreu,
I fins i tot la compassió, ja creixeràs. O no veus que això de la independència no va enlloc? I mentrestant continuàvem buscant referents, des de Pau Claris i Rafael Casanova fins a Prat de la Riba, des de Villarroel i Macià fins a Fabra, Pau Casals o Coromines. Buscàvem referents i ens refermàvem amb el motiu de la nostra opció. Hi havia gent que amb fatxenderia deia viatgeu i us passaran aquestes cabòries. I per més que haguem viatjat, aquesta idea, aquest desig, aquest anhel, ha continuat constant quan no s'ha incrementat. I s'ha incrementat perquè, com més viatgem, més ens adonem que tots els pobles de la Terra som iguals. Patim, ens alegrem, ens emocionem de la mateixa manera. I, sobretot, viatjant, ens adonem que totes les nacions de la Terra, quan són adultes, volen exactament el mateix que nosaltres, governar-se elles mateixes. I totes, tard o d'hora, han fet aquest pas. Ara, passats els anys, i vist com Catalunya ha estat tractada aquestes últimes dècades, ens toca fer-lo a nosaltres. És per això que a l'inici gosava dir-vos que avui com ahir estem davant d'una nova cruïlla històrica. Però aquesta vegada sí, només depèn de nosaltres. I avui, concretament, a una mica menys d'un mes del 9-N, m'emociona ser amb vosaltres. Vosaltres qüestioneu de manera frontal aquesta moral de derrota que interessadament ens han volgut imposar durant massa temps. El que veig avui aquí és un convenciment absolut en les nostres possibilitats d'assolir aquesta victòria. Un convenciment que en lloc de fluixejar es fa encara més sòlid i més entusiasta. I us ho agraeixo molt perquè ara en aquest precís instant això de fluixejar no ens ho podem permetre. Ni tan sols hi tenim el dret. Si tots els catalans estiguessin la meitat de convençuts que esteu vosaltres, faria anys que hauríem passat pàgina. Bé, com si es tractés d'un castell, ara en aquests moments els terços ja estan col·locats i la gralla ha començat a sonar. Perquè aquesta vegada, a diferència, i permeteu-me que us parli del tricentenari, a diferència del 1714, depèn només de nosaltres. Només depèn de nosaltres. Cal que tots plegats ens convencem que el dia 9 de novembre hem de fer un nou acte de responsabilitat. No caiguem, sisplau, més en el parany d'aquells que volen ridiculitzar qualsevol cosa que fa aquest país per reivindicar-se. Votarem el dia 9 i votarem les vegades que faci falta per demostrar al món quina és la nostra voluntat més sincera. Acabo. Com us he dit, porto... Sí, votarem. Home, tant que votarem. Només faltaria. Només faltaria. Com us he dit, i acabo, porto molts anys volent que el nostre país sigui socialment més just, econòmicament més pròsper i nacionalment sobirà, i estem a punt d'aconseguir-ho. Però deixeu-me dir que només hi arribarem amb confiança. Confiança en nosaltres mateixos, la societat, confiança amb els partits polítics i confiança també amb el govern. Ara falten per part de tots, de tothom, dosis extres de confiança, de generositat i, sobretot, d'humilitat. Cal que cadascú de nosaltres ocupi el lloc que li pertoca i faci allò que sap fer, allò que ha de fer. Acabo. Sense els herois... Sense els herois de 1714, ara que fa 300 anys, no seríem on som, però sense la tasca incansable, invisible i a voltes desagraïda de tots els que ens han precedit,
en la defensa de la catalanitat, de ben segur que tampoc seríem on som. I ara és el nostre torn. Per això mateix crec que va sent hora que deixem de parlar del nostre passat i ens disposem a enfrontar-nos al nostre futur. Estic convençut que ha arribat l'hora de guanyar-nos el futur, perquè guanyar-nos el futur serà la millor manera d'honorar el nostre passat. Visca sempre Catalunya! Perquè llavors Ara- volem iniciar, és a dir, tenim un marge de negociació, volem iniciar i el Parlament Constituït. Volem marge, perquè em sembla que les eleccions pugui ser el 10. Entens? Ara demanaria la presència aquí dalt de les juntes de l'Assemblea Nacional i també d'Òmnium Cultural i de les presidentes Carme Forcadell i Muriel Casals. Endavant. Del secretariat i ara al final. Bueno, no sé, m'han dit de tot. Podem votar. I si dic 3 mesos a comptar des del 9 de novembre, que és el que vol. Què diem? En 3 mesos. Volem votar en 3 mesos. Novembre, desembre, gener. Escolta, el joc és dia que... Què? Estimades amigues i amics, moltes gràcies per tornar a ser avui aquí, per ser-hi sempre que Catalunya us ho demana, un cop i un altre. Aquesta és la nostra força.
la vostra veu, el vostre esforç, el nostre compromís per reclamar, tossudament alçats, com diu l'amic Lluís Llach, la nostra llibertat. Aquests darrers dies ha estat emocionant veure els milers de voluntaris de la campanya Ara és l'hora mobilitzant-se per la gigaenquesta, portant a terme la campanya del País Groc, organitzant desenes d'actes d'informació i de debat per fer arribar els nostres arguments a tothom. Moltes gràcies per robar hores a vosaltres mateixos, a la família, als amics. Compartim una il·lusió, empènyer i treballar per aquesta Catalunya cívica i lliure. Gràcies també a tots els demòcrates del nostre país que potser avui encara no heu decidit el sentit del vostre vot, però que defenseu amb nosaltres la democràcia i la llibertat. De fet, gràcies a tots els que esteu protagonitzant la revolució democràtica més important que hi ha hagut mai en aquest país, la revolució groga dels catalans, la revolució del somriure i de la participació. Ho vivim cada dia. Ara és l'hora de la gent i ho és per fer realitat el que ens uneix a tots, el sí a Catalunya, sí a un país millor, sí al futur, sí a la independència de Catalunya. Si mai ningú ens pregunta per què ens sentim orgullosos d'aquest país, contestem-li que miri els ulls dels milions de persones que ens donàvem les mans fa 2 anys i que ens vam tornar a juntar per fer la V fa poc més d'un mes, perquè en els nostres ulls hi veurà la mirada de l'esperança i el desig de llibertat. Moltes gràcies amb tot el cor. Però, seguint, per què som avui aquí? Som avui aquí perquè estem construint aquest procés des dels darrers 5 anys. Els partits i les institucions han estat a l'alçada i han anat fent camí. És un procés ple de tensions i d'acords, en el que hem anat avançant junts. Les darreres hores han estat confuses, la foto s'ha enterbolit i hem caigut, potser amb raó, en la tentació de desanimar-nos. Ho havíem fet bé. No ens desanimem, no. Ho havíem fet bé, ho havíem fet molt bé. Volem agrair a tots els partits polítics la seva feina, a tots sense excepció. Fins fa molt poc han sabut escoltar la veu del poble, però també els volem dir que esperàvem dels nostres representants que caminessin junts fins al final del camí. Ho esperàvem i ho esperem. No pot ser d'altra manera. Ha costat Déu i ajuda arribar fins aquí, canten els Manel. Hem treballat molt i hem sumat molt per arribar-hi,
no estem disposats a fer cap pas enrere. L'Assemblea i Òmnium, com a motors de les principals mobilitzacions massives d'aquests darrers anys, també estem treballant amb unitat i exigim que els partits polítics refacin aquesta unitat per tirar endavant el procés i arribar fins al final. Nosaltres treballarem incansablement perquè es refacin els ponts i demanem a tots els partits polítics que reprenguin les negociacions perquè la consulta del 9 de novembre s'assembli tant com sigui possible a la consulta a la qual el president Mas ens va convocar el passat 27 de setembre. President, Artur, Oriol, Joan, David, Dolors, Josep, Ramon, Marta, Quim, Joana, Joan Josep, us demanem que us torneu a seure a la mateixa taula. El país s'ho mereix i vosaltres també. Ens ho mereixem per la confiança que us hem fet i us ho mereixeu per la responsabilitat que fins fa uns dies heu sabut construir entre nosaltres. Gràcies a la unitat va començar tot. Amb unitat ho hem de saber acabar. El dia 9 de novembre estem cridats pel president de la Generalitat a les urnes i acudirem, és clar que sí. La Carme us ho explicarà. El 9 de novembre ha de ser la primera volta del procés electoral que viurem al poble de Catalunya els propers mesos, convocats a unes eleccions al Parlament de Catalunya de caràcter plebiscitari, referendàries, on tothom podrà votar si vol o no la independència. El dia 9 de novembre anirem a expressar al món la nostra determinació absoluta a decidir el nostre futur i per denunciar expressament un estat que no reconeix els nostres drets. El dia 9 de novembre votarem i també desafiarem l'estat impropi. El fet d'anar a votar el proper 9 de novembre és ja una primera victòria. La devem a la nostra convicció i a la nostra tenacitat. Amigues i amics, acabo. El procés cap a la independència és el camí de retorn a casa i som molt a prop. Ja gairebé es veu la porta entreoberta. El principal missatge que us volem fer arribar avui és traslladar-vos la nostra determinació de que farem tots els esforços per entrar-hi, tots junts. Ja no ens valen ni plans A ni plans B. Volem un únic pla, nítid, Volem un únic pla, nítid, amb terminis clar i compartit per tots, basats en 3 punts. Unitat, la unitat de tots els partits i de la societat
per fer possible la mobilització del 9 de novembre. Urnes de les quals en surti un mandat clar que ens obri el camí de la llibertat. I 3, independència, si una majoria dels ciutadans del nostre país així ho expressem a les urnes. Ara, Ara és l'hora més que mai. Compartim una mirada i una il·lusió. Compartim una esperança. Que tot el que estem fent ens porti a un país millor. Fem-lo. Fem el país millor que somiem pels nostres fills. Només depèn de nosaltres. Unitat, urnes i independència. Gràcies. Tu. Moltes gràcies a tots per ser aquí, pel vostre coratge, la vostra força i la vostra determinació. Em sento privilegiada de viure aquest moment històric i em sento orgullosa de compartir-lo amb tots vosaltres. Avui hem començat aquest acte amb un excel·lent poema del nostre poeta Miquel Martí Pol, que acaba dient: tot està per fer i tot és possible. Quan ell el va escriure, això era així. Ara tot és possible perquè nosaltres ho hem fet possible i nosaltres ho farem possible. Però no tot està per fer. No tot està per fer. Hem recorregut un llarg camí. Hem avançat molt i avui som aquí per completar aquest camí. Arribarem fins al final. I estem segurs que l'estat espanyol, que mai no ens decep, sempre ens ajuda, també aquest cop ens ajudarà, per arribar junts al final. Una àmplia majoria del poble de Catalunya, de diferents orígens, parles, adscripcions polítiques i classes socials, ens hem unit per un projecte comú. I aquesta unitat de la societat civil ha generat tanta il·lusió que hem estat capaços de mobilitzar, de fer les 3 mobilitzacions més importants de la història d'Europa. Per això, des de la unitat de la societat civil, ens sentim legitimats per demanar la unitat política per tirar endavant aquest procés. És veritat que aquesta no era la consulta que volíem. És veritat que no és la consulta que ens van dir que farien. És veritat que no és la nostra consulta, però tampoc no ho eren ni la data ni la pregunta que ens vau presentar el passat 12 de desembre. I ho vam acceptar. Ho vam acceptar perquè ens vau dir que allò mantenia la unitat dels partits polítics i allò reforçava el procés.
I nosaltres ho vam defensar. Ho vam defensar. Perquè mantenia la unitat política i perquè reforçava el procés. I ara també acceptarem aquesta consulta sempre i quan convertim el 9 de novembre en una mobilització per denunciar la involució democràtica de l'estat espanyol. Sempre i quan tothom que vulgui participar ho pugui fer en tot el territori. Sempre i quan serveixi per denunciar davant dels organismes internacionals que l'estat espanyol ens prohibeix els nostres drets nacionals i no ens deixa exercir el dret d'expressió. Sempre i quan el 9 de novembre serveixi per demostrar la nostra determinació per decidir el nostre futur. Donarem suport en aquesta consulta sempre i quan el 9 de novembre sigui considerada la primera volta d'unes eleccions plebiscitàries, referendàries, per decidir el futur de Catalunya. Unes eleccions que ens atorguin el veritable mandat democràtic, que ens atorgui el veritable i definitiu mandat democràtic que ens garanteixi la nostra llibertat davant del món. Nosaltres ens comprometem a ser garants d'aquest procés. Donarem suport al 9N, però exigim unitat política i que hi hagi eleccions. Ara i aquí demanem, president, convoqui eleccions. President, volem votar en els propers 3 mesos. President! President, volem iniciar la primavera del 2015 amb un nou Parlament constituït. Si ho fa, tindrà el nostre suport i convertirem el 9N en una mobilització massiva i tornarem a demostrar la nostra força a tot el món, com hem fet amb els passats 11 de setembre. Ara és l'hora. No acceptem més dilacions ni pèrdues de temps per part de ningú. Us exigim que poseu el país per davant dels vostres partits polítics. És la vostra responsabilitat. És la vostra responsabilitat. Nosaltres hem assumit la nostra responsabilitat. Ara us toca a vosaltres. Demostreu que sou dignes representants del poble que us ha votat. Ho heu de demostrar. Res ni ningú aturarà la voluntat del poble de Catalunya. Res ni ningú impedirà que decidim el nostre futur. Res ni ningú decidirà per nosaltres. Res no impedirà ni aturarà la independència de Catalunya si així ho volem la majoria de ciutadans i ciutadanes d'aquest país.
Nosaltres estem compromesos amb aquest país, amb aquest poble, i el 9 de novembre tornarem a mostrar la nostra dignitat al món. I com que estem compromesos amb aquest país i en aquest poble, us diem ara i aquí que no ens aturarem i que junts aconseguirem l'honor més gran que cap poble pot aconseguir, la seva llibertat. Visca Catalunya lliure! Bon cop de fam.